Amb aquest vent tan característic i al costat del riu Ebre, avui us donem la benvinguda des de la Ribera d'Ebre. Descobrim un clima mediterrani a les zones properes a la costa, tot i que quan ens endinsem a la depressió central trobarem una tendència continental. Us saludem des del tram de Miravet, batejada antigament pels musulmans com a Moravit, en una comarca climàticament molt influenciada pel seu riu i també històricament, ja que els musulmans l'aprofitaven com a punt estratègic per fortificar-se. La Ribera d'Ebre és una comarca situada a les Terres de l'Ebre i, com el seu nom indica, està vertebrada al voltant del curs Ebre, agafant una forma allargada i corbada. L'Ebre circula encaixonat entre la serralada prelitoral, concretament entre el Pas de l'Asa al principi de la conca i el Pas de Barrufemes a la sortida de la conca. Móra d'Ebre és la capital situada a una cubeta envoltada de muntanyes. Al marge dret, la serra de Fatarella i Cavalls i al marge de l'esquerra, les serres del Cardó i Tivissa. Aquí, a Móra d'Ebre, es forma un microclima especial perquè ens trobem a una de les zones més deprimides, més enclotades de la comarca. De fet, no és estrany que a l'estiu, al migdia, la temperatura pugi amb moltes ganes. La Ribera d'Ebre és una de les comarques amb estius més càlids de tota Catalunya, on les temperatures poden pujar més de 40 graus amb molta facilitat. Els hiverns són moderats, tot i que més freds a mesura que pugem en altura. Aquesta afirmació no sempre és certa, ja que en situacions d'inversió tèrmica, les zones enclotades es refreden més ràpidament que les altes. Per això, es troben registres més freds a punts com la Cubeta de Móra. Aquestes mateixes inversions tèrmiques a l'hivern i en situacions de calma afavoreixen un altre dels elements característics al voltant de l'Ebre, les boires matinals, que es produeixen quan hi ha poc vent. Però no oblidem que estem a una comarca ventosa, situada al final de la Vall de l'Ebre, per on es canalitza intensament el conegut Cers o vent del nord-oest. Hem vingut a veure amb l'Òscar Saladier ha estudiat els efectes del canvi climàtic a les Terres de l'Ebre. Bé, el canvi climàtic afecta a tot el territori català es veu afectat pel canvi climàtic, a la Ribera d'Ebre també. Clar, el que s'ha detectat, el que s'està demostrant, és un augment de les temperatures i, pel que fa a les precipitacions, una major irregularitat. Aquests canvis, aquest canvi climàtic, aquest augment de les temperatures o aquest canvi en el règim de la precipitació té conseqüències. Té conseqüències ambientals, té conseqüències als ecosistemes naturals, té conseqüències en la gran majoria de les activitats socioeconòmiques. Aquest pantà, el de Riba-roja, denota la necessitat de control de l'aigua de la comarca. Aquesta zona que limita amb l'Aragó és una de les més seques de Catalunya. De fet, alguns punts es poden denominar fins i tot com a semiàrids. L'acumulació de precipitació va creixent Ebre avall. Es registren uns 400 litres a Benissanet i a Rasquera, i sota la protecció de les muntanyes de Tivissa pot arribar a fregar als 600. Però quan plou més en aquesta comarca envestida per l'Ebre? Tot i que varia molt d'un any a un altre, el màxim es dona a la tardor i el mínim a l'estiu. Com veieu, al seu voltant hi trobem la vegetació de ribera, un hàbitat de boscos caducifolis ben acostumats a rebre la influència d'un curs fluvial o a viure pujades del cabal dels rius que inunden la seva llera. Alguns dels arbres que hi trobem són pollancres, oms, albers i canyars. Aquest és el castell de Miravet, construït pels àrabs i reaprofitat pels templaris. Està a la Riba de l'Ebre, a una zona alta i estratègica des d'on es divisen punts claus de tota la comarca. Als peus del castell us volem ensenyar les vistes de les que gaudien els templaris i que ara gaudim tots nosaltres. Ens acomiadem d'una comarca que ha començat i acaba amb l'Ebre com a protagonista i que ens deixa aquest paisatge tan harmònic amb les aigües baixant tranquil·lament direcció a la Serra del Cardó i que al seu pas ens deixen aquests suaus meandres. Fins la propera!